final, i és un partit molt important perquè sabíem que és un gran rival, està fent les coses bé, estan allà dalt, sempre és un partit que bueno, al final ens treballen igual que els altres rivals i ens treuen ocasions i tot això, però estem en un moment molt important, està les coses bé, una dinàmica positiva i jo crec que els 3 punts es quedaran aquí a l'Olímpic. Sí, el que passa que aquesta categoria mai saps, pots anar a casa de l'últim, sent el primer i perdre 3-0. O sigui, l'important és anar partit a partit, sumar de 3 en 3 i quan acabi la temporada veure's allà damunt. Sí, la veritat és sobretot es nota quan anem a competir fora, que vulguis o no, sempre hi havia aquest run-run, que jugaves bé, tot això, però les ocasions no arribaven o al final no treies els 3 punts i en canvi ara l'altre dia al camp de l'Espanyol, al camp del València competeixes, les coses surten bé i per això estem allà damunt amb aquesta dinàmica. Tu vols jugar sempre a l'Olímpic, que en Anglada et tenies que adaptar. L'important, ara aquí a l'Olímpic, continuar amb la dinàmica que teníem a Can Anglada, s'està aconseguint, vam empatar contra el Teruel, que és un gran equip, aquí fora de casa ho va posar difícil, l'Ebro el vam guanyar, perquè aunque estigui l'últim i sembli que està allà baix per demèrits, són un gran equip, ho vam veure que va costar també, i és això, fer-se dur aquí a casa i després quan surtis fora a lluitar pels 3 punts.